Molt bon dia, benvinguts a tots. Moltes gràcies per vindre aquí o presencialment o seguint online un altre cop més la presentació dels resultats de l'enquesta de situació econòmica primavera 2022, a la qual han contestat aproximadament 900 economistes de lo que seria Catalunya, no? Com sabeu, perquè ens heu acompanyat moltes vegades, es fan tres enquestes a l'any, la de primavera, la de tardor i de l'hivern, i portem un recorregut amb vosaltres de 21 anys d'estar fent consecutivament aquesta enquesta de situació econòmica, que té per objectiu donar a la societat l'opinió dels economistes catalans sobre temes principalment de la situació econòmica i de l'economia catalana, no? Amb aquesta enquesta que avui presentem, que després la presentarà el Xavier Segura, que és el director de l'enquesta, pues, tindrem ocasió de saber la preocupació que tenen els economistes per les circumstàncies adverses que avui tenim en relació a l'economia catalana, les mesures quina resposta sobre les mesures preses per al govern espanyol per afrontar aquesta crisi o l'impacte de la guerra d'Ucraïna que té sobre l'economia catalana, no? Jo voldria fer unes reflexions inicials, encara que després l'important és saber el que serien les opinions dels economistes catalans, però també unes petites reflexions del que pensem i sobretot la nostra Comissió d'Economia Catalana dels moments que estem avui dia, no? Voldria dir com primera cosa que la dècada del 2020 pues és una dècada que tindrem que tindre molt esforç, tindrem que passar a l'acció, tindrem que fer accions perquè tenim factors que ralentitzen, que impacten a les persones i a l'economia, no? Pues serà una dècada de fer coses, fer coses en favor de les persones, el punt d'orientació és persones i planeta. Això és el que ens marcarà una mica el que serà el futur a partir d'ara. I l'important és saber que per poder afrontar tots aquests reptes necessitem col·laboració. Necessitem el que es diu una sòlida cooperació amb totes les institucions, a tots els països. Això és superimportant i el primer que ens hem de preguntar és si tots estem disposats amb aquesta col·laboració, amb aquesta sòlida col·laboració pública-privada entre països i posar una mica d'ordre al món perquè ho necessitem. Tenim amenaces en blocs diferents, el bloc de Xina, el bloc dels Estats Units, això s'ha de conciliar i tenim una màxima que hem de fer prevaldre, que ens hem de preocupar, evidentment he dit, de les persones i el planeta, però que jo crec que hem d'intentar estar més centrats en el que serien els problemes econòmics en lloc d'estar parlant cada dia de problemes polítics, no? Això és una reflexió important. I Catalunya, com estem? Pues estem en una etapa de recuperació i això és evident i l'economia està creixent i això és claríssim. No, això no ho podem amagar perquè és una realitat. El 2021 l'economia catalana va créixer un 5,8, les previsions pel 2022 són 4,8 de creixement, esperem que ho aconseguim, i això és una economia que creix. Que tenim problemes, evidentment, aquests problemes principalment no són interns, sinó que venen de fora i els economistes els reflectiran i ara ens els explicaran el que pensen a l'economista, però estem en una etapa de creixement i això és el que hem de tindre des del punt de vista de tothom. Tenim que afavorir el creixement i intentar resoldre tots els reptes, posar acció als reptes que tenim per endavant, que són molts i que ralentitzen el creixement.
i que produeixen importants impactes. Però també hem de dir que tenim una ocupació que està cada vegada millorant. Aquest any igual tindrem només una taxa d'atur del 10%. Això és importantíssim. Som una de les comunitats amb una taxa d'atur més baixa de tot l'Estat. Això és un aspecte molt positiu i hi ha molts indicadors importants per aquest rellançament de la nostra economia. I ja els aplicarem, però evidentment el turisme, l'ocupació i un altre punt ja, que és l'últim que diré, vull dir que l'economia catalana representa el 19% de l'economia de l'Estat, representem el 25% de l'economia de la indústria manufacturera, el 23% de les inversions d'investigació i desenvolupament, el 25% de l'exportació. I amb aquestes dates, pregunta, quin percentatge de fons Next Generation tenim que rebre a Catalunya? Pues tindríem que tindre uns percentatges entre el 20 i 25%, això és el que demanem, i sobretot perquè el pla que els Next Generation, el que hi ha és un pla de recuperació, transformació i resiliència, la transformació, recuperació i resiliència, sobretot també s'ha de fer a la indústria, i la indústria més important a l'Estat és la indústria catalana i l'hem d'ajudar. I en aquest sentit demanem des del Col·legi d'Economistes de Catalunya que els fons aquests arribin i arribin a la indústria. Ahir, de fet, estava amb uns empresaris del Baix Llobregat i la preocupació principal és quina part d'aquests fons, inclús dels PERTES, que part dels PERTES també van al sector públic. Quants parts dels PERTES que hi ha arribaran al sector privat? Això és el que demanem en favor de la que seria l'economia catalana i la indústria catalana. Res més, escolta, quan vulguis passem a comentar aquests resultats de què pensen els economistes catalans. Molt bé, bon dia a tothom, moltes gràcies, degà. Doncs, com acaba d'anunciar el nostre degà, el degà del Col·legi d'Economistes, passo ara a continuació a presentar els resultats d'aquesta enquesta que en periodicitat trimestral es fa entre tots els economistes catalans. La primera pregunta... A veure si funciona. Ai, perdoneu. A veure si passa el que no funciona. Com ho has fet abans? Abans ho he provat i no... No sé si era ràpid, fa un moment que funciona. Sí, quan ho hem provat funcionava. Perdoneu que sempre la prova funciona i al moment de la veritat s'encalla. Sí? Bé, doncs si m'ajudeu, si passes la primera transparència. Molt bé, doncs com deien, aquesta és una pregunta que formulem sempre i que ens serveix doncs, per captar el pols de l'evolució de l'economia catalana cada vegada doncs, que sometem a l'opinió dels economistes doncs, com creuen que és la situació de l'economia catalana en aquest moment comparat amb la que hi havia un any abans. El resultat d'aquesta enquesta de primavera és que el 37,2% opina que la situació és ara pitjor que fa un any, mentre que el percentatge majoritari, seguint una mica la idea que transmetia el degà de que estem, malgrat doncs, les adversitats que estem patint per qüestions de l'evolució del context internacional, que després també hi farem referència, doncs hi ha un 40% que pensa que estem, un 40,4% en concret, que estem millor que fa un any, mentre que un 21,4% creu que estem més o menys igual que estàvem fa un any. A la dreta, o a la dreta o a l'esquerra, segons com es miri, hem reflectit quins eren els resultats que es van produir a l'enquesta d'hivern. L'enquesta d'hivern té un element significatiu que ara ens interessa ressaltar perquè es va contestar
Jo crec que es van tancar la recepció de respostes el 23 de febrer d'enguany i el 24 era el dia que es va produir la notícia de la invasió d'Ucrània per part de Rússia. Per tant, aquí tenim, diguem-ne, un fet que canvia molt la perspectiva o l'impacte entre els economistes de els problemes generats per la guerra. Llavors, si veieu aquesta comparança, o sigui, abans de que es conegués la notícia de la invasió russa d'Ucrània, gairebé el 60% en aquell moment pensava que la situació era millor que fa un any i que fos pitjor, només opinava un 16,4%. Això vol dir, òbviament, que l'impacte de la guerra ha causat, lògicament, un canvi notable en la percepció per part dels economistes de la situació actual de l'economia. Molt bé. Llavors, l'altre element que també preguntem de forma reiterada és que puntuïn l'estat actual de l'economia catalana amb una escala, diguem-ne, com el col·le o l'institut, de 0 a 10, i doncs que opinin quina és la situació de l'economia catalana, com la perceben i com perceben la situació de l'economia espanyola. El resultat d'aquesta enquesta dona un 5,01 per l'economia catalana i un 4,95 per l'economia espanyola. Per tant, una mica per sobre en el cas de l'economia catalana. Clar, si ho mirem des d'una perspectiva evolutiva i tornant a l'impacte de la guerra d'Ucrània, en la percepció, veiem que quan van fer l'enquesta al febrer, la puntuació era més elevada. Fins i tot en la particularitat de que en aquell moment sortia més alta la puntuació per l'economia espanyola, 5,15, que per catalana, 5,12. Per tant, aquest índex, diguem-ne, ha experimentat un retrocés. Si veieu aquesta gràfica, de fet, comença en el punt mínim de la primavera del 2020, que era quan havíem tingut el punt mínim com a conseqüència de l'impacte de la Covid, que va fer baixar de forma molt significativa la situació de l'economia i la percepció dels economistes catalans sobre la mateixa. A partir d'aquí, si veieu, a cada enquesta, aquest índex es anava recuperant dins de la tendència que estàvem esmentant de recuperació de l'economia catalana, que, com ha assenyalat el degà, està amb uns nivells de creixement del PIB relativament significatius. Ara bé, aquest nou impacte de la guerra fa que ens trobem davant d'una nova inflexió de l'índex a la baixa respecte als resultats que teníem a l'enquesta anterior. També preguntem com veuen els economistes que acaba d'aquest índex a final d'enguany, a final d'any, en aquest cas, a final del 2022. La percepció, i tant de bo que es confirmi, és que aquesta tendència, diguem-ne, a recular l'índex, es corregirà i a final d'any tindrem una visió de l'economia catalana més positiva que la que tenim en aquest moment. És cert que també aquesta pregunta, com són reiteratives en totes les enquestes, també la vam fer amb l'enquesta de l'hivern, de la que es va tancar abans de l'esclat de la guerra, i en aquell moment la percepció era bastant més positiva. En aquell moment es pensava que l'índex acabaria en un 5,37 per l'economia catalana i en un 5,39 per l'espanyola. En aquest gràfic veiem tota aquesta evolució, aprofitant el fet que estem davant d'una enquesta que té tradició perquè la venim efectuant al llarg de tot aquest segle XXI, i realment veiem
amb el que us estava comentant fa un moment, de que la percepció que tenien abans de la guerra és que pràcticament aniríem amb un 50 i pico a final d'any d'aquest índex, que recuperàvem en certa mesura els nivells que havien abans de l'impacte de la pandèmia. Per tant, dins d'aquesta evolució històrica, en la qual es veu clarament doncs, l'impacte de la crisi del 2008, que fa caure l'índex de forma molt significativa, el rebot de la segona fase de la crisi financera del 2013, que encara va fer més caure d'aquest índex, després vivint doncs, uns anys de recuperació notable i quan semblava doncs, que la dinàmica era favorable, ens arriba diguem-ne, un element totalment extern a la dinàmica pròpia de l'economia catalana, que com esmentava doncs, el Degà, tenim impactes que no són, en la majoria dels casos, interns, en aquest cas clarament no, ve la pandèmia de la Covid, cau espectacularment l'índex com a conseqüència d'això, per la paralització, com tots sabeu, radical de l'economia, aconseguim els darrers trimestres tornar a recuperar el pols i ara ens trobem amb el nou entrebanc de la crisi de la guerra i dels impactes en preus i en costos doncs, que estan repercutint de forma tan directa. Tot i així, com diem, sembla que aquesta caiguda doncs, esperem que no es confirmi i tornem a recuperar la tendència positiva perquè hi ha molts elements de base sòlids que també ha subratllat el Degà que ens permeten ser relativament optimistes sobre el futur de la nostra economia. Bé, això és una petita discriminació de les dades anteriors. A vegades doncs, explotem dins de l'enquesta si hi ha elements diferencials entre el que contesten, per exemple, els economistes més veterans, els que tenen més de 40 anys, respecte al que pensen els més joves, el de menys de 40, o fins i tot doncs, hi ha opinions no estrictament coincidents entre les opinions dels economistes homes i dels economistes dones. Bé, una mica la conclusió, tot i que les diferències no són lògicament gaire notables, podríem dir que la percepció que tenen els economistes més veterans és un pèl, tant per l'economia catalana com per l'economia espanyola, és un pèl més favorable que la que tenen els economistes més joves i també podem dir que els economistes homes veuen o puntuen una mica millor l'estat de l'economia catalana i espanyola que el que ho puntuen les economistes dones. Per tant, diríem que els homes més grans ho veuen una mica millor relativament que els més joves i que les dones. Una altra pregunta que reiterem de forma contínua en l'enquesta és preguntar dins de tot un menú de problemes que afecten a l'economia catalana, diem als economistes doncs assenyaleu un màxim de 3 que us semblen els més significatius. Això va generant un rànquing que estableix una mica el pol sobre la preocupació que tenen els economistes catalans sobre els problemes que en aquest moment afecten. Els resultats d'aquesta enquesta, com veieu, col·loquen de forma molt predominant a dalt de la classificació tot el que té a veure doncs, els preus del gas, del petroli, dels carburants, la inflació, els costos de producció, que realment reflecteix d'una forma, com podríem dir, que evident que la conjuntura actual, el problema central que estem abordant doncs, és aquest rebrot tan extrem de la producció que està afectant el conjunt de l'economia i que, òbviament, ara està afectant doncs, a la política monetària que necessàriament doncs, ha de prendre mesures més restrictives com la que va prendre ahir mateix la Reserva Federal dels Estats Units pujant els tipus d'interès 0,75 punts bàsics de cop i com prendrà ràpidament també el juliol el Banc Central Europeu. Per tant, entrarien en una dinàmica de més pujada de tipus d'interès per controlar aquest problema que ha agafat una dimensió importantíssima com és els increments de preus, de costos, la inflació en general. En el tercer lloc estaria el dèficit fiscal
amb l'Estat, amb aquest menú de programes, i un element, diguem, destacable és que si baixeu la vista amb aquesta transparència, veureu que l'impacte de la Covid-19, que havia estat protagonista durant trimestres i trimestres a dalt de tots els problemes, en aquest moment la percepció sobre la problemàtica que implica els impactes de la Covid-19 doncs ha baixat de forma molt notable, segons l'opinió dels economistes enquestats. Després, més enllà d'aquesta pregunta sobre els problemes fonamentals, vam incidir en una més específica sobre el grau de preocupació que tenien en aquest moment els economistes enquestats, els economistes catalans, sobre els grans, diguem-ne, temes d'actualitat que conjunturalment estan afectant més a la nostra economia. Des d'aquesta perspectiva, queda molt clar que l'augment de preus i costos preocupa de forma extraordinària als economistes. De fet, més d'un 50% manifesta que està molt preocupat per això, mentre que un 47% està... Perdó, clar, no, la pantalla meva també tapa els que estan connectats? No, només a mi. No, és igual, jo ho veig per aquí. No, és que ara estava assenyalant aquest percentatge, perdoneu. I un 47% manifesta que està molt, molt, molt preocupat. Per tant, bueno, pràcticament la preocupació és unànim perquè, bueno, perquè, òbviament, és el gran problema que ens està afectant en aquest moment. Els efectes de la guerra d'Ucrània doncs, també són altíssims, un 58,7% diu que està preocupat i un 36% molt preocupat. Les pujades de tipus d'interès, que en el moment de l'enquesta potser encara no s'havien manifestat de forma tan evident com el que sabem ja avui mateix, però que ja estaven latents, doncs preocupa a un 60% i preocupa molt gairebé un 20%. I també preocupa el retorn dels préstecs ICO que han ajudat, diguem, a la transició amb aquesta fase de problemes generats per la Covid-19. Un 48,4% es manifesta molt preocupat per això, gairebé un 20% molt preocupat, tot i que hi ha pràcticament una quarta part que no manifesta una preocupació específica per aquesta qüestió. Com també ha assenyalat el degà en la seva presentació, una pregunta es referia a l'opinió dels economistes catalans sobre el conjunt de les mesures que va prendre el govern espanyol en resposta a les conseqüències econòmiques i socials de la guerra d'Ucrània, per pensar quines podien ser més afavoridores per a les famílies i les empreses. En el rànquing de les que han rebut, diguem-ne, més suport, que els economistes han opinat que tenien més sentit, està la del mecanisme de fixació de preus de referència pel gas. En segon lloc, la nova línia de 2.000 milions d'euros dels avals ICO. La tercera, la bonificació de 20 cèntims per litre de carburant. La quarta seria l'extensió de reduccions fiscals en la factura de la llum. La cinquena, la pròrroga de la rebaixa impositiva en la factura de la llum. I la sisena, la prohibició d'acomiadament a empreses que rebin ajudes públiques. Per tant, dins d'aquest conjunt ampli de mesures, sembla, els economistes opinen que els mecanismes de fixació de preus de referència pel gas ha sigut la mesura més efectiva o amb més efectes positius. Ara hi ha un conjunt de preguntes que connecten també molt directament a la preocupació que ha expressat en la seva introducció el nostre degà sobre la repercussió en l'economia catalana de l'arribada del fons Next Generation. Sento comunicar que el resultat de l'enquesta s'està manifestant doncs, un sentiment molt escèptic entre els economistes catalans sobre la repercussió que tindrà sobre la nostra economia aquests fons. Hi ha un 56%, un 56,5% que pensa que influirà en poc.
i un 29 o gairebé 30 que força, que influiran gens o molt, són pocs, estarien als extrems, un 4 i escaig en cada cas, crec, si la vista no em falla. Bé, jo crec que aquesta transparència és molt preocupant perquè justament els fons Next Generation han de jugar un paper fonamental en la recuperació de la nostra economia, no solament en la recuperació, sinó en la situació de les bases per afrontar el futur d'una economia més productiva, més digitalitzada, més sostenible, i que els economistes opinin que la seva repercussió ha de ser molt baixa, doncs ens ha de preocupar perquè els economistes no opinen, diguem-ne. No és gent desinformada que tingui una percepció que s'allunya molt de la realitat. Per tant, jo crec que això coincidia amb la preocupació expressada de que caldria que realment l'impacte d'aquests fons i la dedicació, la part que arribi a Catalunya, doncs sigui més alta del que estem presumint que finalment serà i tingui major incidència. També m'han preguntat, dins dels que confien més en l'impacte d'aquests fons, en què afectaria o en quines activitats o en quines funcions l'impacte dels fons seria més positiu per a l'economia catalana. La major part creu que aquest impacte, on es notarà més, és en l'activitat innovadora de les empreses, en segon lloc en la inversió privada, en tercer al PIB i en el quart a la demanda de treballadors qualificats. Dins del pessimisme que reflecteix el resultat de l'enquesta respecte a l'impacte dels fons a Catalunya, una pregunta bastant directa era fins a quin punt confiaven que es produiria un repartiment territorial equitatiu d'aquests fons. Vol dir que fins a quin punt aquests fons respondrien als percentatges que ha citat Degà des del punt de vista del pes de l'economia catalana. Doncs la percepció dels economistes és que no creuen que es produeixi aquest repartiment territorial equitatiu. Només hi ha més d'un 70% que creuen que no es produirà i no arriba al 20% que creuen que sí. Per tant, jo crec que això és una base addicional, diguem-ne, perquè aquesta reclamació que els fons arribin o tinguin major incidència o, si més no, incidència proporcional a la importància que té l'economia catalana al conjunt de l'espanyola, és una reivindicació que haurien de compartir tots els economistes i expressar-la allà on calgui. Seguint amb les preguntes sobre el fons Next Generation, al final també havia una altra que deia, bueno, fins a quin punt creus que al final s'hem de realitzar això i que el creixement derivat d'això serà més lent del previst i tampoc tindran tantes conseqüències des del punt de vista de la transformació del model productiu, que és l'objectiu últim d'aquest fons, doncs la majoria dels economistes, quasi un 80%, un 78% creuen que no seran, o sigui, que es produirà tot això, que arribaran massa tard, que s'aplicaran amb més lentitud i que finalment no produiran, diguem-ne, la necessària transformació del model productiu català que cabria esperar, tenint en compte que estem parlant d'un programa europeu d'una dimensió altíssima. Per tant, jo crec que tots aquests resultats també abonen més la necessitat de corregir, diguem-ne, aquesta visió que tenen en aquests moments i tant de bo doncs, que quan puguem fer un balanç d'això puguem dir que es van passar de pessimistes als economistes i que la realitat no ha sigut així. Però de moment les percepcions van en aquest sentit. Hi havia un altre grup de preguntes una mica més específiques que tenien que veure sobre com opinaven els economistes sobre les conseqüències que havia tingut la moratòria de la llei concursal, que de fet està a punt de caducar a final de mes. Aquí hi ha un percentatge, diguem-ne, de no respostes, perquè més alt de l'habitual, perquè la pregunta es fa a tot el col·lectiu d'economistes i
alguns doncs, que segueixen diguem-ne, menys de prop els temes específics com els que estan vinculats a la llei concursal. Aquí el resultat ha sigut que un 30% pensa que finalment no canvia de gaire. El resultat d'aquesta moratòria doncs, no ha tingut efectes especialment positius. Fins i tot hi ha un 18% que pensa que el balanç és d'empitjorament i hi ha un 7,8%, menys d'un 8%, que creuen que sí, que aquesta moratòria doncs, ha estat positiva i ha ajudat. I lligada amb aquesta pregunta, també es plantejava si els efectes que provocarà la reforma en les empreses de la reforma de la llei concursal. Aquí també hi ha un percentatge majoritari dins dels que tenen opinió al respecte, el 17,7% que contesten que no l'afectarà. De fet, hi ha un 12,8% que pensa que més aviat empitjoraran les condicions i un percentatge similar, un 11,9%, que pensa que sí, que tindran alguns efectes positius, però en general també l'opinió respecte als elements favorables continguts amb aquestes mesures doncs no és excessivament positiu. I bé, per acabar diguem-ne aquesta sèrie, hi havia una pregunta que aquesta sí que per fi dona un resultat realment molt favorable, que se preguntava als economistes des de la perspectiva econòmica com pensaven que seria la propera temporada turística a Catalunya i realment doncs, aquí quasi de forma unànim els economistes han pensat que seria excel·lent un 30,4% o que seria bona gairebé un 60%, per tant entre excel·lent i bona és l'opinió pràcticament majoritària que a més s'ha de dir que coincideix quan desagreguem l'explotació de les dades per les demarcacions de les quatre demarcacions catalanes, que de fet correspon als quatre seus que del Col·legi d'Economistes, doncs a tot arreu el balanç o l'expectativa sobre la temporada turística és molt favorable, de fet fins i tot una mica millor a Barcelona i potser una mica pitjor a Lleida, però en general, com veieu, els resultats són de clarament optimisme respecte a com serà la temporada turística, que de fet ara ja hem tingut algun tast amb aquestes primeres setmanes preestiuenques que realment l'ocupació hotelera, etcètera, doncs ja ha estat molt espectacular. I per acabar l'enquesta fem algunes preguntes que les adrecem específicament només als economistes associats o que pertanyen a cadascuna de les demarcacions del Col·legi. Els de Barcelona els van preguntar com creien que repercutiria a l'economia barcelonina la designació de la capital catalana com a seu de la Copa Amèrica de Vela del 2024. Bé, aquí una mica divisió d'opinions. Hi ha un 40,5% que diu que força i un 39% que pensa que poc, que la proporció serà poca. Els extrems que pensin que serà gens són pocs, un 6, i que serà molta tampoc són moltíssims, un 9%. Per tant, una mica divisió d'opinions sobre els efectes que pot tenir això sobre l'economia barcelonina. A la demarcació de Lleida, la pregunta que es feia era si la guerra d'Ucraïna tindria una repercussió en el sector agroalimentari de l'economia lleidatana. Un percentatge molt notable, el 65,1% pensa que sí, que tindrà força repercussió, un 18,6%, perdó, la meva vista em falla una mica, deia que tindrà molta influència. O sigui que les conseqüències de la guerra pensen
que provocaran bueno, una clara influència en l'economia agroalimentària de lleidatana. La pregunta de la demarcació de Girona era d'una altra índole, en la qual preguntaven si creien que a les comarques gironines es continua treballant tant com a l'àrea metropolitana de Barcelona. Suposo que per a percepció, diguem-ne, que el teletreball potser s'ha instal·lat més al voltant de les empreses o a Barcelona i potser no tant a les comarques gironines. Si la percepció dels economistes de la demarcació dels gironins és que sí, que probablement és així, un 73,9% pensa que no es continua treballant tant allà com aquí, mentre que hi ha un 20,3% que pensa que sí, que això seria equiparable. I a la demarcació de Tarragona el que preguntaven era si tindria major repercussió la guerra a les comarques tarragonines que en el conjunt del territori català. La majoria, 58,7%, doncs opina que no, que el normal és que sigui equivalent. Hi ha un 21,7% que diu que pot sí, però que potser en determinats sectors, en la indústria, el comerç, etc. I només hi ha un 15% que diu clarament que sí, que tindrà major repercussió a Tarragona que al conjunt de Catalunya. I bé, de forma sintètica, això són els resultats que han donat doncs, aquesta enquesta de primavera entre els economistes catalans. I a partir d'ara, si al respecte d'aquests resultats voleu algun aclariment, alguna precisió, i si som capaços de contestar-la, a la vostra disposició. Companys, espero que m'escolteu bé. Si teniu alguna pregunta, podeu aixecar la mà i us habilito el micròfon i la càmera, si voleu, també. I, a més, teniu l'opció de traslladar les preguntes per preguntes i respostes, per xat, i jo les trasllado aquí al responsable tècnic de l'enquesta. No sé si... Sí, amb respecte al tema dels fons Next Generation, que potser és una de les coses més sorprenents, perquè a més dèieu que els economistes són potser la població més ben informada, no?, sobre el repartiment, el funcionament d'aquests recursos i els projectes que s'estan dissenyant. No sé si vosaltres teniu alguna opinió respecte a si la desconfiança dels economistes es deu a que no creuen que s'inverteixin bé o directament a que no creuen que arribaran a Catalunya. O sigui, tu i jo... Bé, jo a veure, es troba una mica la dificultat de que, excepte amb alguna pregunta que demanem o que són més obertes perquè els economistes doncs, expressin els motius pels quals doncs, contesten el que han contestat a l'enquesta, en general podem constatar diguem, els resultats de l'enquesta i és més difícil interpretar, diguem-ne, el raonament que hi ha darrere de cada resposta. En tot cas, atrevint-nos una mica a contestar això, jo crec que pot venir, hipòtesis, perquè, insisteixo, doncs, això són els resultats d'una enquesta que han contestat 900 economistes, i jo la vaig contestar, però soc un dels 900. Però jo crec que hi ha diversos elements. Jo crec que hi ha un sentiment que té força base des del punt de vista de que el sistema de repartiment dels fons crea un biaix que probablement doncs, afavoreixi una concentració on el poder, diguem-ne, o la realitat econòmica està més a prop de la realitat política. Un altre element que juga amb aquesta impressió de que això no acabarà d'impactar tant a l'economia catalana, jo crec que prové del fet de que el teixit productiu català està, a part, diguem-ne, de que probablement doncs, no està tan connectat amb l'economia més centralitzada o més concentrada a prop del poder polític central, el fet que el teixit econòmic
està molt fonamentat en la petita i la mitjana empresa, mentre que el circuit d'accés als fons sempre tenen més facilitat, diguem-ne, les grans estructures empresarials, ja no solament per aquests elements, diguem-ne, d'estar més a prop dels centres de decisió, sinó pel fet de la major capacitat d'assessorament, d'organització, des del punt de vista de presentació de projectes, que això sempre és més fàcil i més viable per a una gran empresa que per a una economia amb la qual el teixit productiu doncs, està molt més dividit i té un pes molt més significatiu en la petita i mitjana empresa. També és veritat que hi ha altres elements de que el tipus de condicions que demana la selecció dels fons moltes vegades doncs, està vinculada més a la digitalització, a la sostenibilitat. Hi ha alguns sectors amb els quals Catalunya doncs, pesa relativament més, com podria ser el turisme, que probablement doncs, no són candidats tan naturals a complir les condicions. No sé, aquestes són algunes de les qüestions que em venen al cap per intentar respondre el que planteixes, però en darrer terme, com dic, el que sí que està clar és que el resultat és que l'escepticisme és molt elevat entre els economistes. Hi ha una... No. Sí, molt ràpid. És que perquè necessita el micro. Només té un micro. Aquesta pregunta lo important és una de les respostes és que això s'està enredarint i de fet pues, el govern de l'Estat pues, està intentant tirar cap endavant projectes que són sobretot els fons que van al mateix estat per la seva organització, que són una part important. Després llença els PERTES, però els PERTES, com ha dit molt bé, els PERTES principalment, que és una... això va destinat a grans empreses, que són les empreses tractores, que després tenen que arrossegar dintre d'aquests projectes el que serien les petites i mitjanes. No? Aquesta és la preocupació, sobretot aquí, però a tot Espanya, perquè les pimes, evidentment, tenen que estar una part d'aquests PERTES. Però l'important i la preocupació principal és com arribarem a la capilaritat perquè de les grans companyies que entren als PERTES al final arribi a la petita i mitjana empresa. A més, pensem que també part dels PERTES no van directament a l'empresa privada. Part dels PERTES també van a l'empresa pública. O sigui que quanta part anirà de tots els PERTES que són ajuts a determinades indústries, quan anirà directament a l'empresa privada i de quina part d'aquesta empresa privada anirà a la petita i mitjana empresa, que és el teixit industrial del país i que combrega 9 milions de persones ocupades dintre de la petita i mitjana. I aquesta és també de les preocupacions dels economistes és també una mica la coordinació entre... Això depèn molt del govern de l'Estat, no? Però, evidentment, si hi ha coordinació entre el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat, doncs les coses poden anar millor i una mica la percepció és que això es tindria que tirar una mica el que he parlat abans de la col·laboració, doncs fer una mica més de col·laboració, no? Alguns sectors empresarials pensen que també necessiten una mica ajuda de la Generalitat per poder accedir a aquests fons i que la Generalitat sigui interlocutor, no? Tenim que anar avançant. Hi ha coses positives com el kit digital. Això ha sigut molt bo. Catalunya també té uns percentatges de demanar aquests ajuts. Ara es comencen a donar i respost molt bé. Però això és una mesura, evidentment seran 3 o una mica més de 3.000 milions que es donaran a nivell de l'Estat, però clar, això no és la part principal, no? Això sí que s'ha capilaritzat, però el que volem és capilaritzar el que va a la indústria. Dono pas, Montse, em sembla que m'escoltes. Quan vulguis,
Hola, bon dia. Sí, em sentiu bé? Sí, bé. Sí, perfecte. Sí, jo volia preguntar a veure si vosaltres trobeu alguna explicació, alguna dada que m'ha sorprès, i és que gairebé el mateix percentatge d'economistes opina que l'economia ara mateix està pitjor que fa un any que el percentatge d'economistes que opinen que l'economia està millor que ara fa un any. No sé a què es pot deure aquesta divergència en una pregunta que és força general, no? Bé, No, és evident que en aquesta situació doncs influeix, diguem, molt la percepció del moment conjuntural que estàs vivint, no? I per això, quan hem presentat el resultat d'aquesta enquesta, de fet hem vist que variava molt els resultats que es produeixen amb aquesta enquesta que la que es van produir a l'hivern, tot i que podríem dir, en el sentit que tu dius, que, bueno, que des d'un punt de vista objectiu, com l'economia, diguem-ne, està en una fase de creixement del PIB, en termes estrictament objectius, doncs, i l'economia actualment, podríem dir, que està millor que fa un any perquè el PIB ha crescut i no ha anat enrere. La qüestió que vull subratllar és que sí que tenen un component, diguem-ne, conjuntural, per això canvia de forma molt radical, diguem-ne, l'opinió que es tenia en el moment de que, com hem vist a l'altra gràfica, la tendència era de continu millora i de cop i volta doncs, hi ha un sotrac com és el d'esclat de la guerra, que fa aparèixer de nou doncs, un context molt advers que d'entrada doncs, dius bueno, és que ara ha empitjorat molt la situació. No sé, això seria, diguem-ne, una interpretació de la qüestió que preguntes, no? Jo crec que en termes objectius, probablement en termes purament quantitatius, l'opinió podríem afirmar que s'està millor que fa un any, però aquesta és un tipus d'enquesta, diguem-ne, que té a veure també el que es diu les enquestes del sentiment, no? Del sentiment econòmic, de quina està en aquest moment doncs, la percepció. És evident que la percepció en un moment de que has contestat abans quan la guerra no s'havia produït encara, tot i que hi havia amenaces i venies d'una tendència positiva, que després del sotrac de l'impacte de la Covid-19 tots els resultats eren positius, doncs en aquest impacte jo crec que afavoreix que hagi crescut molt el percentatge de respostes més pessimistes. Mira, jo diria una cosa, si aquí estiguessin 10 economistes i fem la pregunta, segur que no tots contestarien el mateix. Per què? Perquè les percepcions depenen entorn al que vius. Si els economistes hi ha un ventall d'economistes que viuen en mons diferents. Un viu molt del turisme, dirà que això va cap endavant. La indústria és molt pessimista. Estic segur que una part dels que contesten i que estan relats a la indústria estan pessimistes. Estan pessimistes perquè no veuen que els ajuts i estan patint la inflació i sobretot l'augment de costos. És molt normal aquesta percepció. Per exemple, el sector serveis, que som també una part important dels economistes, no ens afecta tant la crisi com altres sectors. Llavors, això és normal. Per això, des de el que sí que volem transmetre des del Col·legi d'Economistes és que hi ha recuperació, evidentment, estem millor perquè això és una dada, però hi ha ombres que això pot ser que la ralentitzin i llavors les percepcions s'ha de prendre d'aquesta manera, una mica de la diferència de visió i sobretot dels col·lectius. I sí que la part de la indústria és evident, és evident que té una percepció més negativa.
Montse, entenc que ja les respostes són suficients. Sí. T'havia tret el so, disculpa, Montse. Ara es traslladaré algunes preguntes per ordre de que han arribat dels companys. La Marga Moreno, del Punt Avui, diu: només volia saber la percepció del degà i del professor Segura sobre la pujada de la prima de risc que s'ha produït últimament i que ha inquietat l'economia. A veure, la percepció de la prima de risc, pues, és evident que és dolenta. El que passa que jo confio que les mesures que ahir en la reunió de Brussel·les es van tindre doncs tinguin una repercussió, sobretot per ajudar el que serien els països del sud, com són Itàlia, Portugal, Grècia i Espanya. Estem en un diferencial, ahir va baixar el diferencial de la prima de risc espanyola només per la reunió, perquè no van anunciar mesures. Jo crec que Europa és una cosa molt important que està fent avui, que és un canvi, bueno, en aquest últim període, és que és un organisme mutualitzador, és a dir, que ha comprès que té que ajudar els països que pateixen més, i això és molt important per l'economia europea, saber que tenim una Europa que ajuda a tots els països, i en aquest cas, ahir va ser una demostra importantíssima que actuarà, que sabeu que hi ha una sèrie de límits, el percentatge que tenen de comprar de deute pública de cada país, que nosaltres estem ja amb el tipus del 35%, però que jo crec que hi haurà mesures per rebaixar aquest important diferència amb el que seria la prima de risc respecte al bono a demand de diferents països. Bé, no, totalment d'acord amb el que he expressat. El degà, no, per afegir algun comentari addicional. De fet, no podem ignorar, diguem-ne, que els països del sud parteixen d'una situació d'endeutament doncs, preocupant ja des de fa molts anys, i l'impacte de les mesures expansives de la Covid, l'únic que ha fet, diguem-ne, és ampliar l'element de la participació o del deutament del conjunt de les economies, però aquestes ja partien d'una situació més feble. Òbviament, quan a més es produeixen, diguem-ne, les circumstàncies que tots coneixem i que l'enquesta també ha reflectit, d'una conjuntura amb la qual es dispara la inflació i tens una perspectiva de tipus d'interès més elevat, diguem-ne, que la virtut o la circumstància relativament favorable de que havien tingut tants anys de, tot i estar molt endeutats, que el cost del deute relativament més baix, era baix perquè els tipus d'interès estaven propers a zero, doncs amb una expectativa de pujada de tipus, òbviament, doncs això genera una situació de preocupació que des del punt de vista territorial, doncs és més greu pels països del sud, que òbviament això genera preocupació, i aquest increment que s'havia observat en les primes de risc respecte a Alemanya, d'Espanya i sobretot d'Itàlia, és tan evident que genera preocupació que va provocar una reunió extraordinària que ha fet esment el degà ahir del Banc Central Europeu. La bona notícia també és el que diu el degà, que hi ha hagut aquesta resposta, i aquesta resposta doncs és molt positiva, en el sentit que, com sabeu, doncs davant d'aquesta situació sempre hi ha hagut a Europa una mica la discussió de que fins a quin punt els països, diguem-ne, més austers, doncs havien de suportar l'endeutament dels països, diguem-ne, amb més tendència a l'endeutament. La resposta de la Unió Europea, del Banc Central d'ahir, jo crec que ha sigut ben rebuda des de la perspectiva de dir, bé, és que un altre valor molt important en aquest moment és que no es produeixi una fragmentació a la Unió Europea. Vull dir que no es tracta
diguem-ne, d'ajuts específics als països, del sud, sinó de preservar la unitat d'acció, que d'altra banda doncs, està molt decisiva en les polítiques europees per lluitar contra els impactes de la Covid. Molt bé, ara tenim una pregunta de l'Eduard López del Periódico. Què és més preocupant per l'economia catalana, la possibilitat de recessió o l'increment de preus? Degà? La recessió a l'economia catalana no ens preocupa gens. Preocupa igual la recessió, o en tant recessió als Estats Units, que és evident. Evidentment, disminuirem, pot ser que hi hagi alguna disminució en el ritme de creixement, però hi ha ritme de creixement de l'economia catalana aquest any i l'any que ve. L'any que ve anirem, igual les previsions són créixer un 3,8. Aquí no pot haver un entorn de recessió, ens preocupa els Estats Units. I el que sí que la pujada dels tipus d'interès es preocupa i sobretot a la deuta pública espanyola, que té uns nivells que ja ho sabem, a veure si la podem reduir, però sí que té un impacte. I evidentment també impacta amb els particulars, en les famílies i a les empreses, però partint d'un endeutament tant d'empreses com a família menor que abans de la Covid, amb la qual cosa els impactes evidentment és important, però no són tan importants com si hagués pujat els tipus fa 2 anys. L'Eduardo justament afegia una pregunta posterior si era una bona solució l'actual situació de pujada de tipus d'interès. Fins a quina mesura, en part, ho hem respost, no sé si afegim alguna cosa. Pujada de tipus d'interès. El que passa que jo crec que el Banc Central Europeu té una política que és encertada, doncs ara el juliol pujarà també al setembre, pujarà també a l'octubre gradualment i anirà mirant el Banc Central Europeu quin és el límit amb el qual ha d'anar pujant el tipus d'interès per controlar els preus. No? Nosaltres pensem que la política monetària que està fent el Banc Central Europeu és molt adequada i hi ha moltes crítiques de la política monetària dels Estats Units. Però no crec que podem criticar la política monetària del Banc Central Europeu. Sembla que passem una altra pregunta, però hi ha unes quantes preguntes. En aquest cas és l'UAU de Lleida Ràdio, el Jordi Claret, que pregunta sobre la demarcació de Lleida, quina afectació en l'economia han causat les gelades a principis d'abril o quins testimonis heu rebut a col·legi? Sabia, en principi, no és una qüestió que s'hagi consultat als col·legiats, però no sé si podem apuntar alguna cosa. Jo la veritat és que en aquest cas m'atreveixo un poc primer per la qüestió inicial que ha plantejat de que com a director de l'enquesta de fet doncs, el que em correspon és reflectir el que opinen els economistes i en aquest cas els de la demarcació que són els que ho coneixen més i en aquest cas doncs, no hem preguntat sobre aquesta qüestió, potser seria una bona prendre nota per preguntar-lo a la enquesta següent. I, per tant, des d'aquest punt de vista no em correspon. I també haig de dir que per poca proximitat, diguem-ne, a la problemàtica o per no... Tampoc em veu dir capaç, diguem-ne, d'expressar una opinió pròpia respecte a l'impacte quantitatiu que això hagi pogut representar, tot i que segur que... seguríssim que és un impacte significatiu, però que jo en aquest moment em veig incapaç de quantificar-lo en termes econòmics o en termes monetaris, diguem-ne, no seria capaç. Jordi, si et sembla, en podem parlar i parlar-ne amb la seu de Lleida i segur que trobarem la manera de donar-te resposta. Sí, jo crec que també podríem utilitzar aquest mecanisme, diguem-ne, que quan una pregunta es refereix a la demarcació és més pertinent que puguin contestar, encara que sigui en un altre moment del dia, els economistes que estan més a prop d'aquesta realitat. No? Escolteu, que t'han de canviar el micro.
Una altra pregunta, en aquest cas, és de Girona, des del punt avui a Girona. La Imma Bosch comenta, heu dit que de cara a final d'any sembla que es podria tornar a recuperar la tendència positiva. A nivell gironí, aquí sí que tenim, no?, les dades granades pels col·legiats de les comarques gironines, com està? I si podríem parlar de la recuperació turística gironina. Vam estar a Girona amb la vostra alcaldessa i jo vaig tindre l'oportunitat de parlar una mica amb ella i em va explicar com preveien la temporada i això ja ho sabeu directament. O sigui, i vaig parlar amb ella, també vam parlar amb economistes de Girona i les perspectives són bones. Les perspectives són bones, però ja per la perspectiva general, les perspectives del turisme a nivell ja espanyol són arribar a un volum de PIB per sobre dels 140.000 milions d'euros. O sigui, estem parlant d'una recuperació importantíssima del turisme a nivell nacional i que, evidentment, una de les comunitats més importants en turisme és Catalunya. O sigui, i Girona afecta. Creiem, per el que vam parlar amb els economistes d'allà, perquè fa escassament el mes de maig, no? Les perspectives eren bones, molt bones. No, doncs totalment d'acord amb el que acaba d'expressar, de manifestar el degà i que bé, també s'ha vist en l'enquesta general i de fet en la presentació fins i tot les expectatives de la temporada estiuenca si l'han presentat per demarcacions. Per tant, doncs, les perspectives són molt positives respecte al punt concret del que han contestat els economistes gironins. Si em permets, haig de baixar l'explotació de l'enquesta perquè m'ho permet, ho faré d'aquí un moment i a través de la claredat ho faig arribar als resultats específics del que han contestat els economistes de Girona, perquè, com hem dit, el tipus d'explotació de l'enquesta ens permet, sobre cada pregunta, veure el que han contestat doncs, els economistes de cada demarcació. Sí que és veritat doncs, que per al pes específic demogràfic de Barcelona, a vegades doncs, el que contesten els de Barcelona lògicament s'assembla més a la mitjana de Catalunya. I en aquest cas, ara, quan acabem això, entraré un moment a la base de la dada de l'enquesta i et passaré més tard doncs, els resultats concrets dels economistes de la demarcació de Girona. De fet, clar, per una presentació doncs això és una mica complicat perquè hauríem de desagregar cada pregunta per totes les demarcacions o per totes les edats, o de fet també ho podem desagregar en funció de que si els que contesten són jubilats o són empresaris o són... això ho permet la base de l'explotació, no la presentació. Però en aquest cas doncs, ja passaré aquesta informació i també sapigueu que si en algun moment interessa de qualsevol pregunta d'aquestes, doncs els resultats específics d'una demarcació, doncs els podem passar a les persones interessades. Bé, doncs, no sé si teniu alguna altra pregunta a traslladar això per àudio, per xat. De moment no n'ha arribat cap altra. Donem un parell de minuts a veure si hi ha algú que està pensant-la, però... I si no, no, que... Perdona, que tinc aquí costat. No, Joan. Ens saps que està lluny. Mira, aprofito per preguntar, clar, mirant l'evolució de la percepció i de la confiança en l'economia catalana, es pot veure que és la primera vegada que hi ha una frenada des del juny de l'any passat, vull dir, com que hi havia hagut una tendència positiva des de juny del 2021, bueno, que va començar, no?, a febrer, que és un baix, a partir d'allà es va començar a pujar. No sé si penseu que és una cosa conjuntural perquè és la primera enquesta que es fa després de la invasió d'Ucraïna o creieu que pot ser una tendència que ja, com que l'optimisme post-pandèmia ja s'ha quedat frenat? No, doncs la pròpia enquesta... Sí, un moment. No, la pròpia enquesta, clar, hi ha l'element, diguem-ne...
En economia moltes vegades tendim a confondre la desacceleració d'un creixement amb un decreixement, que són coses molt diferents. No? Abans es feia al·lusió al problema de recessió. Bueno, el problema de recessió no està sobre la taula perquè una economia estigui en recessió, inclús tècnicament hauria d'estar dos trimestres consecutius amb evolució negativa del PIB, com estem amb unes taxes de creixement no solament positives, sinó clarament positives. Clarament positives, doncs no es planteja en aquest moment aquesta qüestió. L'altra qüestió és de que si tu estàs, no sé, creixent al 5 i després passes a créixer al 4, pots tenir alguna desacceleració d'un procés de creixement. Jo crec que en aquest cas, si la mateixa enquesta en certa manera ho posa en evidència, el que estem veient és això, una reacció amb una conjuntura desfavorable que fa que la situació sigui menys optimista que la que era fa un trimestre. Que això és diferent al fet de que la tendència general de l'índex, com hem vist, era positiva, i perquè també es pregunta què opinen els economistes a final d'any on anirà aquest índex. I el resultat de l'enquesta és que s'hi situarà no espectacularment per sobre del que surt ara, però sí que serà més positiu. Per tant, si repasses la presentació amb l'última curva, de fet, si la previsió dels economistes es compleix, això seria una inflexió d'aquest trimestre que jo crec que d'entrada l'hauríem d'associar clarament a l'impacte que es contesta enmig d'aquesta situació dels problemes generats per l'esclat de la guerra i per tots els associats a costos, als subministraments, etc. Hem donat ja aquests minuts aprofitant la pregunta del Miquel, és a dir, que entenem que no teniu més consultes, sempre me les podeu traslladar, qualsevol dubte que tingueu ja ho sabeu. I us donaré resposta. Xavier, no sé si vols afegir. Ah, no, simplement s'aprofitava per obrir l'explotació. La pregunta de Girona dels resultats, recordes quina era la que volia? Inclús ja la puc avançar. Sí, preguntava per la tendència positiva en la recuperació de l'economia. Però entenc que és índex de confiança, no? La previsió de com tancaran. Va. Bueno, ara ho confirmaré, però la percepció de la valoració actual de l'economia pels economistes de Girona en surt, però em sembla que fins i tot aquesta sí que estava recollida en la presentació. No? En la presentació hi havia els resultats per demarcació de l'índex, i si estem preguntant sobre el final d'any, el que estàvem dient, també vinculat a la resposta anterior. A final d'any, el resultat de l'enquesta és que l'economia catalana, l'índex, està del 5,06%, i el 4, per l'economia catalana, i el 4,99 per la catalana, que és per sobre del que ha sortit amb aquest índex, precisant la resposta. I si aquí el resultat de Girona, la veritat és que ens surt una mica més pessimistes. El pronòstic dels economistes gironins és que a final d'any l'índex està al 4,94 i la mitjana d'Espanya al 4,73. Per tant, la contesta seria que la percepció dels economistes gironins és una mica més pessimista que la del conjunt, tot i tenint en compte que la participació en la mostra dels economistes de Girona és relativament petita respecte al conjunt, o sobretot respecte a la demarcació de Barcelona, que és on es concentra la major part de respostes. Però la resposta seria aquesta, 4,94, 4,73, a finals d'any serien els índexs per Girona. I si voleu, ja que he entrat, us dic
per Lleida serien 486, 463. I per Tarragona serien 495, 488. En tot cas, aprofitem doncs, que tenim aquesta eina. Si en algun moment necessiteu doncs, això, alguna explotació específica per territori, doncs, a través de la Clara ens poseu en contacte i jo us passo els resultats específics de cada demarcació per cada pregunta. Diguem-ne. Molt bé. Gràcies, Xavier. Doncs, sembla que efectivament no hi ha més consultes. Gràcies a tots per connectar-vos. És una llàstima no poder veure'ns les cares aquí al col·legi, però en alguna altra ocasió segur que la tindrem. Gràcies, Agà, gràcies, Xavier, i fins la propera. Molt bé, molt bon dia.